Artemisia Gentileschi va ser una pintora barroca que va desafiar tots els límits imposats a les dones del seu temps. Formada al taller del seu pare i després d'afrontar un judici públic, es va negar a quedar invisible i va transformar la seva vida en algunes de les imatges més contundents del segle XVII. Comencem amb Autorretrat com a l'al·legoria de la pintura, on Artemisia fa l'impossible. Es converteix en el mateix símbol del seu ofici. La torsió del cos, la concentració ferotge, el pinzell suspès a mig aire. Aquesta és una dona reivindicant autoritat artística en un món que li la negava. A Susanna i els vells, el to canvia. En lloc de la fantasia masculina habitual, Artemisia ens mostra una dona jove acorralada i reculada. El seu cos es contrau, la seva expressió s'endureix, amb por i fàstic. És una de les primeres obres a representar l'assetjament no com un espectacle, sinó com una experiència viscuda, asfixiant. Passem a Judit i la serventa, les conseqüències de la violència. Judit i la seva serventa es mouen en la foscor, il·luminades només per una franja de llum de l'espelma. La seva postura és tensa però controlada. Dues dones treballant en una coordinació perfecta, escoltant passos fora de la tenda. Sembla l'escena d'un crim barroc, congelada en suspens. Jael i Cicerà ens porta un moment de calma inquietant. La mirada de Jael és ferma, gairebé suau, mentre sosté el martell i el clau. No hi ha espectacularitat ni exageració, només el silenci pesat abans d'un acte decisiu i irreversible. Artemisia pinta el coratge moral com una cosa íntima i terrorífica alhora. Després, Artemisia allibera tota la seva força a Judit decapitant Holofernes. Judit no és delicada ni distant, està físicament implicada, pressionant el seu pes sobre Holofernes amb una força palpable. La sang, la lluita, l'esforç brut. Aquesta és la història despullada de mite. Una dona real fent la feina brutal de salvar-se. Finalment, Maria Magdalena en èxtasi ens ofereix un altre tipus d'intensitat. El cap de Magdalena reclina enrere, el cos s'estova, el rostre es fon en llum. Artemisia elimina el judici i el dramatisme que solen envoltar aquesta figura. En lloc d'això, pinta emoció pura, un moment d'alliberament interior, silenciós i lluminós.